per mi he de dir que és un honor convidar a fer el pregó a la meva estimada Teresa Duran. Estimada. Ja ho sabia. Portaré una aigua, per si de cas. Ja ho sabia, que estaria massa alt el micròfon. Continuo mesurant 1,50 m. Vull dir que a mi aquests faristols em serveixen com de degolla colls, però tant se val. A veure, algú que no sé qui és ha comès l'imprudència de fer-me fer el pregó. I jo he tingut la barra d'acceptar-ho. Vull dir que aneu servits. Me'n sortiré com bonament podré. La sort és que he de fer el pregó del Premi Llibreter. Això són dues paraules. Premi, suposo que tothom sap el que és, des del moment que va néixer li van fer el primer petó per haver aconseguit sortir d'aquell cau fosc al cap de 9 mesos de buscar un forat de sortida. Aquell primer petó que tots heu rebut és un premi, d'acord? I ara només heu de fer memòria i recordar-ho. La segona paraula és llibreter. Com que tinc estudis, vaig buscar el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que és un llibre que ara es ven poc, perquè les noves tecnologies han democratitzat molt la tasca dels filòlegs i acadèmics, i, segons aquest diccionari, diu que un llibreter és una persona que ven llibres. Trobo que encara bo que al davant hi posa persona. És un mot, persona, que inclou tots els gèneres, perquè ja us adverteixo que jo, d'ara endavant, per fer aquest pregó, faré ús d'un masculí genèric i m'estalviaré de dir pregó i pregona, llibre i llibreta, premi i premiar o qualsevol altra d'aquestes servituds amb les quals es mortifica la noble parla catalana. I això es fa, o ho fan, per tal de ser inclusius i no discriminatoris, que és una tàctica comunicativa que permet a la classe política quedar més bé de paraula / mot que de fets / accions. Tornem allà on érem, que us esteu esverant. A la persona que ven llibres, i no pas camises o melons, que també són venedors, però no són llibreters. Del que significa ser llibreter, jo n'hauria de saber alguna cosa, perquè això és una anècdota d'aquestes del meu currículum que poca gent sap, però la primera feina remunerada que vaig tenir, quan tenia 19 anys, va ser la de dependenta de llibreria, als matins, en una llibreria molt remenuda del carrer Balmes 84, on no hi entrava mai ningú, llevat escadusserament el carter. I jo em passava, ho sento, Èric, perquè jo vaig tenir aquest privilegi, l'estona llegint i no pas venent. De manera que no puc pas arribar a dir que he sigut una llibretera amb tots els ets i uts de l'ofici. En canvi, sí que he estat lectora i espero que això del llegir sigui l'activitat que tenim en comú, a part de la del primer petó, de tots els aquí presents, des de la primera fins a la darrera fila d'aquesta sala que ens acull. El verb llegir és un verb que en pocs anys ha eixamplat moltíssim el seu radi d'acció. Si fa 100 anys Catalunya tenia 2.745.000 habitants, però només n'hi havia 775.000 que sabessin llegir i escriure, el que ve a ser una quarta part més o menys,
Ara, que hem triplicat la població i que som més de 7 milions de persones, sabem que només n'hi ha, i aquest només és irònic, 77.000 que no en saben de llegir i escriure, és a dir, un 1,5 de la població. I he descomptat els infants de menys de 6 anys, que potser no saben llegir i escriure, però sé d'allò més bé que els encanten els llibres, sobretot si contenen il·lustracions. Perquè llegir també vol dir mirar, interpretar els signes de tota mena que arriben als nostres ulls des de pocs dies després de néixer i d'aquell primer petó. Vol dir saber apropiar-se i interpretar tota mena d'indicis, signes i símbols, tant si són senyals de trànsit com marques i logotips comercials, tant si són codis QR com els aplicatius de CaixaBank del dimoni, tant si són mapes isobàrics com emoticones dels xats, etc. Vull dir que poc o molt, i salvant la bretxa digital que em deixa a mi a l'altra banda de la cultureta informàtica a l'ús, ho sento molt, ens passem tot el sant dia llegint. Que d'entre tots els signes que pot copsar la nostra mirada, la història i la cultura hagin enaltit i posat en relleu els signes alfabètics, és quelcom que ens honora a tots plegats i que hauria de fer vibrar d'emoció el gremi de llibreters, que són, a més dels editors, els autors, els traductors, els mestres i els bibliotecaris, qui els fan circular dins la nostra societat, dins unes capsetes paral·lelepipèdiques, aquesta és la paraula més llarga de tot el discurs, paral·lelepipèdiques, a veure com s'ho fa, anomenades llibres. I ara aprofitaré l'avinentesa per fer-vos una bona estirada d'orelles. Què significa això d'aquest llibre més venut del món des de fa segles és la Bíblia? Què vol dir que és el Quixot? O l'estimada de l'Empar Moliner? Protesto, protesto i protesto. El llibre més venut del món mundial ha de ser, és, per força, l'abecedari. Sense aquesta publicació cabdal, ni Bíblies, ni Quixots, ni Rowlings serien possibles. Qui dimonis les fa, aquestes llistes dels llibres més venuts del món? Poden ser numèricament precises, però són enganyoses. Des d'aquí, com que m'han donat la tarima, reivindico un lloc preeminent per l'abecedari, una obra tan bàsica com dúctil, que s'adapta a totes les temàtiques hagudes i per haver, delícia i camp de proves per als il·lustradors i creadors d'imatges, i molt més fonamental que qualsevol altra de les que veneu cada dia. El bo del cas és que ni tan sols sabem el nom del seu creador primigeni, que mereixeria un monument grandiós, ja sigui fet per en Joan Brossa o per en Jaume Plensa. I encara que sóc capaç d'entendre que un llibreter no és un escultor, sí que demano, i us ho demano de debò, a tots els llibreters de la sala que posin, si més no, un abecedari a l'aparador de la seva llibreria. I tant se val si pertany a l'alfabet xinès, ciríl·lic, àrab o llatí. Tant se val. Perquè qualsevol dels molts alfabets i conseqüents abecedaris és, de fet, la porta d'entrada al llibre i a la lectura. Que així sigui. Amén. Amén. Amén i anem al gra. Els llibreters ho faran perquè, a més de vendre llibres, tal com diu el DIEC, són amicals, bonhomiosos, capaços d'atendre qualsevol comanda, desvetllats, entusiastes, feiners.
generosos amb el seu temps, heroics, inquiets, justiciers a l'hora de repartir guanys i beneficis, kafkians pel que fa a la rebotiga, lectors empedreïts, malcontents i neguitosos, si bé orgullosos d'allò que han fet amb el panorama postpandèmic, qüestionadors amb els comercials, responsables, sol·lícits, treballadors, únics i insubstituïbles a segons quina població, viatgers, wagnerians davant la tragèdia dels paquets i caixes del retorn. Potser un pèl ximplets en la tria de l'ofici. I grega, i és l'única concessió que faré el 25%. I políglotes, amb un zel més que estimable per allò que fan dia rere dia sense defallir. I ara, us acabo d'encolomar un enfilall de pites per rigorós ordre alfabètic. Però si un llibreter pot ser tot això i més, i ho sé perquè tinc molts amics que ho són, què no serà el Premi Llibreter? Doncs heu de saber i entendre per saber, que ja fa 22 o 23 anys que aquests venedors, convenientment associats dins un gremi, les arrels del qual daten del 31 de gener de l'any 1553. És que això em fascina. Una de les característiques primordials i diferenciadores del caràcter i tarannà català és aquesta ja tradicional i ficada en vena voluntat d'associar-se. No conec cap llar on almenys algun dels seus membres, o tota la família, no formi part d'alguna mena d'associació o altra, esportiva, veïnal, cultural, musical, escolar, etc. Això ens diferencia, però no es diu. Tornem. Doncs heu de saber i entendre per saber que els llibreters del gremi, a més de dedicar-se a vendre llibres, els llegeixen, això ja ho ha dit l'Èric. Sí, i els estimen, amb un amor tan desinteressat que fins i tot els sap greu que hi hagi títols que han passat desapercebuts a la crítica o entre els lectors i que en cap cas formen part d'aquesta qüestionable, per bé que aritmèticament correcta, llista dels més venuts. I aleshores, ells que sí, què fan? Què volen i poden fer? Resignar-se a retornar-los a la distribuïdora amb una compungida noteta on hi digui mala sort? No senyor, no. Ells es reuneixen telemàticament o al natural i s'ho comenten entre ells, en sospesen els pros i els contres, n'estudien el com i el per què. I al capdavall, i això ja us ho han explicat abans, en fan unes llistes presidides pels 3 títols que encapçalen cadascuna d'elles i voten. Democràticament i desinteressada, se suposa, que és com s'hauria de votar sempre. Jo no gosaria dir que no hi hagi algun llibreter entusiasta que no faci campanya a favor del llibre que ell creu imprescindible. I no ho gosaria dir perquè no ho sé, però ho sospito. Perquè és natural i no hi ha cap elecció sense campanya, oi? Doncs, un cop fets aquests prolegòmens, es disposen a atorgar el premi als guanyadors. I és per això que ens hem reunit aquí, per assistir a la proclamació i entrega d'aquests premis que recolliran tot seguit els autors i editors d'aquests llibres que haurien pogut passar inadvertits i acabar anant a la bala, si no fos que el gremi de llibreters, després de premiar-los, els posarà una marca ben visible. Els col·locarà a l'aparador de la llibreria i també en un lloc preferent del taulell. I amb això els atorgarà una segona oportunitat, dit d'altra manera. Aquests llibres se'ls allargarà la vida.
Però no és aquest el fet més destacable. El que més m'agrada de tot plegat és que amb aquest premi hi guanyem tots. Tots els qui, gràcies als abecedaris, hem esdevingut lectors de bo, lectors del bo i millor. I per saber què ha estat el bo i millor d'enguany, pel que fa als llibres de la nostra literatura i llengua o de la de les altres, de la que s'adreça als infants o als joves, de la que s'il·lustra o no, el més adient és que jo calli d'una punyetera vegada. M'assegui i deixi que parlin els organitzadors, oi? Doncs au, ja he xerrat massa i moltes gràcies un cop més per tot i tot. Fins aviat.